El matí de Catalunya Ràdio. Una finestra al mar, una mirada i veure el món passar. Ho recordàvem abans del butlletí de notícies. A finals d'octubre, el matí de Catalunya Ràdio es va desplaçar a Porrera per emetre un programa especial dedicat a Lluís Llach, que ens va obrir les portes de casa seva, del seu celler, Vall Llach. Vam valorar molt la visita, la trobada, el vi, no només de Llach, sinó del Priorat. Malgrat el Priorat, algunes veus, que després algú ha dit que s'escoltin bé aquell programa. Però avui el tenim aquí per presentar-nos ja, formalment, un somni que en aquell moment ja en parlàvem. Fer una Fundació a Catalunya te fan bloquejar 5 milions de pessetes i has de deixar de fons 10 milions. Fer-la al Ministeri de Cultura espanyol te fan deixar 5 i només te'n bloquegen un. O sigui, que per dir-ho d'alguna manera, jo em trobava que si m'inscrivien aquí, doncs se'm bloquejaven més de 5 milions de pessetes. Escolti, jo no sóc el Millet, ho sento molt. Suposo que aquestes lleis els hauran fet per això, però ara resulta que ser solidari català és molt car. I preferia tenir els diners navegant en el projecte, no? Ets solidari espanyol? I sóc del Ministeri de Cultura. Sí, sí, totalment. Però amb 5 milions ja funcionant, o sigui que... Però sí, la veritat és que és una contradicció d'aquestes que no paeixo gens bé, i per això estic tan emprenyat. De tota manera, per posar-ho en valor, parlant de què es pot fer amb 5 milions de pessetes, aquests que t'has estalviat en formalismes, al Senegal. En 5 milions són més o menys 40 milions, a mi me'n va costar 45. Pràcticament pots pagar el que nosaltres coneixem com patera, que allà se'n diu piragües, una patera amb 12 pescadors en funcionament que donen aliment a 12 famílies, que multiplicat per 20 vol dir que 200 i pico de persones se n'afavoreixen. El projecte va més enllà i al final, al cap de 4 anys, si la gent no ajuda, doncs serien 6 pateres. Això serien 66 pescadors que obligatòriament han de ser de famílies diferents perquè s'ha fet un protocol de comportament ja pensant en totes les circumstàncies socials o familiars atàviques que viuen aquella gent, i per tant serien 66 famílies, serien 1.000 i pico de persones, fent una cosa sostenible, que ells saben fer des de temps immemorials, amb els seus estris, i si els xinos i els coreans no els acaben de destrossar les costes marítimes, doncs amb moltes possibilitats, o sigui, actualment s'estan guanyant la vida aquestes 12 persones. La teva integritat l'has dut arreu, i que fins i tot quan un parla de fundacions sempre acaba parlant de dir, això potser serà un estri... No, no, és un estri per ajudar. Sí, és un estri que neix d'una manera atzarosa. Com vas arribar al Senegal? Jo vaig portar d'una persona que treballa al celler, que vas conèixer, que ens varen fer una foto junts, sí, que es diu Madi Sec, i que, com molts emigrants senegalesos, el primer que volen fer és tenir una casa, i sobretot a Dakar, els fa il·lusió tenir una casa a Dakar. I aleshores no podia anar per Nadal a casa seva, perquè s'estava fent la casa, i jo vaig dir, escolta, ja hi vaig jo, digue'm on és, com es diuen, i la Laura, que s'apunta... Sí. A lo que sí. Jo també vinc. I vam anar cap allà, i és la primera vegada que anàvem a l'Àfrica subsahariana, a l'Àfrica negra. Era un poble de pescadors només, amb una pobresa que cal dir que, si no ho has vist, no ho saps explicar. O sigui, els paràmetres de pobresa, jo sé que aquesta societat nostra genera una pobresa esgarrifosa, però clar, és que allà és quasi ja generalitzada, no? I això commou molt, i vas mirant... Estem a l'Almoina. Estem a que aquella patera serveixi per pescar i per generar riquesa en el territori, amb la seva gent, amb els seus costums, amb el seu orgull. Exactament, i amb el seu comportament, inclús amb les seves costums quasi econòmiques. Quasi, eh? Jo sempre explico una anècdota perquè si no sembla que hagi anat allà a fer de Verge de Lourdes, i no. Què portem? Però alguna cosa quan saludem a la gent i... Portem bolígrafos i gomes i maquinetes de fer punxa. I bueno, vam anar cap allà, i al cap de 3 dies vam anar a una escola. I clar, i és fantàstic perquè al Senegal l'educació és extraordinària. És el país africà amb més taxa d'educació, gràcies a que el seu president era un poeta i un intel·lectual molt afrancesat i amb altres problemes, però això ho tenia clar. I l'escola
I ara, després de 2 anys de conèixer-los, l'escola és quasi tan important que, com menjar. I el director em diu, bé, anem al pati que li faré un discurs. I jo, que bueno, la gent que em coneix ja saben que això... No m'agrada gaire. No m'agrada massa. Va dir, escolti, però ja s'ho pot estalviar, agafis, vol. I em va mirar com molt emprenyat, vestit tradicional, i em va agafar per un tio de 2 metres, són com són allà, i diu, vingui, que li vull ensenyar una cosa. Li ensenyaré el meu despatx. El seu despatx era una cor. I només hi havia una cosa que es relluïa, que era un calaix metàl·lic. Tot l'altre era res, no hi havia ni una cadira. Diu, aquest és el despatx del director. Dic, i jo tinc la clau d'aquest calaix, que és on hi ha tot el material de la llança. I aleshores el va obrir, estava buit. I diu, miri, fa 2 dies jo vaig treure diners de la meva butxaca i dels meus fills per anar a comprar 2 pics. I ara vostè m'emporta 200. I me'l vaig mirar així i li vaig dir, va, sortim i me faci un discurs ben maco, ben polit i ben complet i tot això. I a partir d'aquí també me'ls vaig estar mirant i vaig tornar, etcètera, etcètera, i vaig pensar que, a banda de portar material escolar, que això ho farem de totes, el que era molt important era incidir en el món educatiu i comunicatiu, a través de la informàtica. Tots els projectes que hem fet amb la Fundació i amb la gent que m'ajuda és perquè sigui autònom. Quan els hi veig, i bé, ara sou autònoms, perquè el que nosaltres pretenem és que això sigui una eina per a ells. No, no, no. Ens va dir, molt bé, moltes gràcies, però si vostè es quedés de fer de padrí una temporada, 2 o 3, això ens aniria molt bé, perquè nosaltres hauríem de passar comptes, no només econòmics, sinó ètics. Ja. I veure la nostra realitat des del Senegal? La realitat nostra l'he vist a través de Ràdio Nacional d'Espanya. Certifico, testimonio, no existim, no hi som. O sigui, és meravellós. A més, jo me'n vaig anar, ja per evitar drames, me'n vaig anar el dia després del 5-0 al Real Madrid. Era 5 o sigui 5? Era 5-0. Encara hem d'anar allà. Escolta'm, hi ha una notícia d'última hora que ens preocupa, eh? Quina és? Lumbàlgia de Pep Guardiola ha quedat ingressat en un centre hospitalari de Barcelona per seguir el tractament adequat per curar-li la lumbàlgia. Pobre això, i se'l veia fotut. Però per el dia del Bernabéu hi serà. Aquest serà. Doncs què estic? Això, me'n vaig anar 2 dies després de les eleccions i vaig pensar, bé, perquè allà puc agafar Ràdio Nacional que arriba de Canàries, que és l'únic que s'agafa. I vaig pensar, bé, ja siguin les notícies a través de Ràdio Nacional. Escolta, una cosa ben curiosa, eh? Fins que no es va nomenar a la Gispert, l'honorable presidenta, no es va dir res de Catalunya, menys unes coses que van passar a Olot. No sé què, va haver-hi gabinetades a Olot. I trets, greus, avui en parlàvem. Doncs no va existir ni negociacions, ni configuració de majories, ni res, ni res, ni res. I un dia diuen, avui entrevistarem a la presidenta del Parlament de Catalunya sense haver donat... No existim. O sigui que la sorpresa quan arribes és absoluta i, home, jo arribar i veure que sembla que s'està desmantelant el que quedava del petit allò estat del benestar que es deia, doncs és sorprenent, no? La responsabilitat del nostre primer món envers el tercer ens està fent pagar uns preus extraordinaris i merescuts, perquè el que passa és que després nosaltres hem de defensar el nostre dia a dia, els nostres interessos, i això ens va molt malament. Mirem de compensar. Com es pot col·laborar amb la Fundació? Home, jo crec que hi ha la manera que és la típica, que és la convertible, que són els diners. Però, això vull dir, on trobem l'adreça? Ah, no, això entrant, tot funcionarà a través d'una pàgina web, ja està funcionant. Fundació Lluís Llach. Fundació Lluís Llach, o la meva pàgina web, com cantant, lluislllach.cat, etcètera, etcètera. I allà ja vas dirigit a... www.fundaciolluislllach.cat. Sí, home, no, escolta, les essències són les essències. I veient el que està passant al món, no t'agafa el coquet de tornar? Els cops sopa de cabra, diuen que fan un concert. Sí, ostres, que bé, no? Però jo l'altre dia ho vaig dir, no he descartat mai des del 2007 tornar qualsevol dia per qualsevol causa, però de ser per una causa que m'ho justifiqui molt. Home, el món que vivim... Sí, però... M'ho dius amb una creta, també és que ho hauríeu de veure. Però ja ara no acabis la frase, com ho dius, ja l'he acabat d'aquesta manera, ja està. Queda't amb com l'has començat. I el vi?
Perquè ell va molt bé. Però tu, però la persona clau, que és la que recull el raïm, es passa a mitja vida al final. No. Ah, no? No. Jo el mes de juny, aquí, molt i bé. Fins al novembre, aquí, fent disbarats, i no. A més, jo trobo que per al Priorat, i per nosaltres també, però és molt important que avui funcioni l'aventura que hi ha darrere. Lluís, moltes gràcies. A tu per acollir-me, bonic. T'esperem aviat. Gràcies. Adéu. A la ràdio també. Aquí, informació rigorosa i anàlisi amb els millors especialistes. Aquí, entreteniment de qualitat i avantguarda. Al matí es transforma en una xarxa social de primer ordre. Aquí tenim un compromís amb tots vosaltres perquè tingueu cada dia el vostre millor matí. El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. Aquí, Catalunya Ràdio, molt per sentir. Cada dia de 6 a 12. Benvinguts a casa vostra.